Blues. Aquests 15 punts de col·locar-se. Ara ja van pujant. Vinga, 15 col·locats, tant del 3 com de la torre. Tenim dosos a punt d'arribar-hi, finura màxima, aquests dosos. Sí. Avui ho estan brodant, ho estan fent perfecte. Tenim l'acotxador ja ben enfilat, també. És que gairebé dosos i acotxador ja pugen a l'hora. Sí, sí. I vinga, se'ns col·locaran els dosos del 3. Bé, bé, està parat aquest 5 de 8. Dosos del 3 col·locats, dosos de la torre, acotxador del 3 remuntant. De moment anem bé, sembla que se'ns obre poder un pèl la regla. Una mica. Però bueno, és el que ens passa sempre, no fa patir. Tenim passes de l'enxaneta, 3 carregats, va cap a la torre. Remena una mica, el castell remena una mica, però... Molt bé, 5 de 8 carregat. Perfecte, perfecte, aquest 5 de 8 carregat dels marrecs de sal. Van baixant, que baixin a poc a poc. Té el seu moviment, eh, Rosa, té el seu moviment. La regla no para massa quieta. Però té gas, té gas. És un castell que encara té gas. Vinga, vinga, va. Tenim dosos de la torre fora, sortim dosos del 3. Amb calma, marrecs, amb calma. Molt bé, ara finura ja màxima. Bé, bé. Tenim dosos, sí, quasi fora, surten gairebé, els 15 del 3. Gairebé, que el podem dir. Va, que això ja ho tenim, Rosa, sí, que això ja ho tenim. S'ha treballat, eh, treballadet. Em batega el cor molt fort. Em batega el cor molt fort, però... Vinga, ara sí, ai, ara, ara sí. Sí. Ara, estem a punt. Ara la pell de gallina, ja. Estem a punt i els marrecs hem descarregat un 5 de 8 a Barcelona. Molt bé. Aquests marrecs de tal. Enhorabona, marrecs. Brutal, brutal, Rosa, fantàstic. Molt bé. Brutal. Amb la petita batzegada l'han sabut reconduir de seguida. S'ha mogut, s'ha mogut, mogut una mica. No ens enganyarem. Però... ha sigut un castell remenadet, però... Vull dir, això també denota la confiança, sí, que tenim ja amb, sí, aquest castell, no? Que és un 5 de 8 i el podem remenar, però el treballem, té gas. O sigui, és un castell que es pot treballar. Sí, sí. Té molt ara, de gas. Els marrecs ho estem celebrant. Celebrant, celebrant. Amb el seu cant. Perfecte, perfecte. Està bé, està bé. Veiem la canalla, tota la canalla aquí pujada, tota la colla cridant. Avui passem a la història, Rosa. Avui passem a la història per portar el 5 de 8 a 100 quilòmetres de casa. Una cosa que per marrecs és un pas de gegant, sí, no? Sí. Avui hem fet un pas de gegant, estic molt emocionada. No és a casa...